Bon dia a tothom, gràcies per haver vingut a aquesta compareixença d'avui. Avui compareixem la direcció nacional del partit amb el grup parlamentari perquè pensem que la situació que estem vivint avui amb la qüestió de Rodalies és inacceptable i és gravíssima. La Catalunya del PSC cau a trossos i actualment estem davant d'una crisi de mobilitat que és sense precedents, un país paralitzat i col·lapsat amb centenars de milers de treballadors que a hores d'ara i després de dies estan desconcertats i absolutament desemparats. Un país amb uns serveis públics maltractats, saquejats, tensionats i descuidats. La mobilitat és només la punta de l'iceberg d'uns serveis públics que es troben absolutament al límit. Avui compareixem davant d'aquesta situació, com hem dit, extremadament greu que viu el país. Una situació que també sabem que no és nova ni excepcional, però que aquests dies ha tornat a evidenciar fins a quin punt el servei ferroviari a Catalunya es troba en estat de col·lapse estructural. Ni l'accident de Gelida va ser un accident puntual, ni existeix cap mena d'excusa per la nefasta gestió o la manca d'inversió evident per part del govern aquests dies. Ens trobem davant d'una fatalitat, sobretot davant d'una manca de manteniment, de precarietat crònica i deixadesa institucional que és una vergonya. Una deixadesa que té conseqüències molt greus. Conseqüències per la seguretat de les persones, pel dret a la mobilitat, per la vida quotidiana de milers de treballadores, d'estudiants i de les famílies. Això senzillament no ho podem permetre. El caos aquests dies s'ha vist agreujat per una gestió política profundament irresponsable. El govern ha agreujat la situació generant confusió, donant informació errònia, amagant-se o directament mentint. No és normal que un govern afirmi que es donin les condicions de seguretat per reprendre el servei i l'endemà hi hagi esllavissades o que directament el servei no funcioni. O ens han mentit o tenen una incapacitat manifesta de liderar el país. Nosaltres pensem que les dues coses. S'ha volgut donar una imatge de calma i negar la gravetat de la situació, però la realitat aquests dies ha estat una altra. Serveis paralitzats, manca d'informació, treballadors arribant tard o directament sense poder arribar a la seva feina. I seguim igual. I cal que assenyalem i exigim responsabilitats polítiques. Com pot ser que el govern no preveiés un escenari així? Com pot ser que sabent que hi ha incidències dia a dia, com pot ser que tal com van admetre el mateix Consell i l'actual president en funcions, senyor Dalmau, i el comissionat Pere Macías, no s'activés un pla de transport alternatiu? No és acceptable, directament no és acceptable. Cal que parlem clar i també situem qui són els responsables d'aquesta situació, més enllà de la nefasta gestió que ja hem comentat. L'estat espanyol i el seu ofec contra Catalunya i els països catalans i un model econòmic pensat per beneficiar privilegiats a costa de la gent treballadora. Com s'explica que a Madrid s'endugui el 48% de les inversions i que a Catalunya només el 16%? Com s'explica que es desatengui el transport de la gent treballadora i es vulgui ampliar l'aeroport i l'alta velocitat? Doncs s'explica perquè estem en un país oprimit per un estat i per un sistema econòmic que és injust. I volem posar sobre la taula el maltractament al que s'està sometent el poble català aquests dies. El problema de fons és conegut. Una xarxa ferroviària de Catalunya que pateix una desinversió històrica, tant en governs del PSOE com del PP, i les dades ens ho expliquen molt clarament. Entre el 2015 i el 2022 es van planificar més de 6 milions d'euros d'inversió ferroviària a Catalunya, però només se'n van executar aproximadament una tercera part. I aquest és el preu també de pertànyer a l'estat espanyol. I això no és casualitat, és un patró estructural. Milions anunciats que no arriben, inversions que no s'executen, infraestructures que s'abandonen, i tot això agreujat per un context, a més, de canvi climàtic, on episodis meteorològics cada cop més intensos que exigeixen justament el contrari. Doncs exigeixen més manteniment, més prevenció i més planificació. Catalunya no té les infraestructures preparades pel dia d'avui, però tampoc pel dia de demà.
Però el problema no és només la quantitat d'inversió, també és un problema de model. La liberalització del servei ferroviari i l'aposta desmesurada per l'alta velocitat han precaritzat Rodalies i la mitja distància. Han empitjorat les condicions de treball i han beneficiat empreses privades que entren al negoci mentre el servei públic es degrada. Tot plegat respon a una lògica més profunda, un empobriment deliberat dels serveis públics arreu dels països catalans, que és funcional a un model centralista de l'estat espanyol basat en una extracció econòmica i la concentració de recursos. En aquest marc, i a l'estat espanyol, simplement no és possible garantir uns serveis públics de qualitat. I ho diem clar, doncs no és possible tenir uns serveis públics de qualitat en el marc de l'estat espanyol. La independència del país és més necessària que mai per donar resposta a les necessitats de la gent treballadora. I per tant, el traspàs de Rodalies a una Generalitat autonòmica depenent de l'Estat ens resulta del tot insuficient. Ens cal una xarxa ferroviària d'abast nacional que vertebri realment els països catalans i que ho faci pensant en la gent. Aquest és el macroprojecte que necessita el país. I hem de posar, a més, una altra qüestió que ens preocupa i l'hem de posar sobre la taula. Què passa amb els treballadors i les treballadores que no poden arribar a la feina aquests dies? Sentíem com la patronal pretenia exigir als treballadors i treballadores que recuperessin les hores i el govern ha respost amb recomanacions. No es tracta només que se'ls digui a la patronal el que han de fer, sinó que es tracta que com a govern es dirigeixin al poble treballador per assegurar la protecció davant d'una patronal desenfrenada fins a les últimes conseqüències. I a més cal que el govern, com a mínim, garanteixi el transport als treballadors essencials i als treballadors públics. Per tot això que hem exposat, avui no només volem denunciar aquesta situació, sinó que interpel·lem a tota la gent que està indignada per aquesta situació, que està farta d'excuses i promeses buides a que es mobilitzi, a saber que hi ha una alternativa. Des de la CUP, exigim, en primer lloc, i per descomptat, tornem a demanar la dimissió de la portaveu del govern i consellera de Territori, Sílvia Paneque, com ja vam fer fa gairebé un any, i de fet el que celebrem és que altres partits s'hagin sumat amb aquest sentit comú. En segon lloc, mesures immediates i urgents per pal·liar aquesta situació. Inversions immediates per garantir el funcionament de Rodalies i fer-ho amb seguretat. O ho diem d'una altra manera, ni un euro més per l'ampliació de l'aeroport, ni un euro més als macroprojectes al servei del turisme, ni un sol euro més per ampliar l'alta velocitat espanyola mentre els treballadors del país han de patir cada dia el suplici que és anar amb Rodalies. Ni un euro més per un model que abandona la gent treballadora. Tots els recursos han d'anar a garantir el transport públic digne, de qualitat, segur i enxarxat, de banda a banda del país. I això és el que necessita el país. Això és el que nosaltres defensem i defensarem. En tercer lloc, fem una crida a tota la societat a dir prou, a mobilitzar-se per un transport públic digne i eficient. Ningú té el dret de maltractar-nos com s'està fent. Des de totes les comarques del país cal dir prou aquest maltractament. Cal dir prou aquest maltractament constant que patim cada dia. I sobretot fem una crida a tot l'independentisme a treballar per traçar una nova estratègia de confrontació amb l'Estat, abandonar les vies mortes de la negociació i el pacte amb l'Estat que no ens porten solucions, perquè aquest país, aquestes solucions per les quals aquest país ha lluitat i segueix lluitant durant tants anys. En definitiva, com hem dit a l'inici, la Catalunya del PSC cau a trossos, la crisi de mobilitat que patim no té precedents i ens trobem un país paralitzat i col·lapsat i els treballadors i treballadores estem absolutament desemparats. No podem permetre que aquest govern no posi cap mena de remei al que és avui un país, uns serveis públics maltractats, saquejats i tensionats. La CUP estem, i com sempre hem fet, defensant uns serveis públics dignes i un sistema de transport públic i de qualitat. Fins aquí la roda de premsa avui, que centrem en aquesta situació de crisi que estem vivint. Si teniu alguna pregunta? Sí, aquest matí el govern de la Generalitat ha llançat un missatge dient que exigia solucions immediates arreu
I fins ara no s'havia adreçat d'aquesta manera públicament a aquestes operadores. Creu que és suficient o creieu que des de la Generalitat s'hauria de plantar cara, s'hauria de fer alguna cosa més davant del govern de l'Estat? Clar, nosaltres ja hem posat algunes qüestions, i de fet fa mesos que nosaltres fem propostes per millorar la situació que tenim avui dia, però també és evident que el que tenim, aquesta triple gestió de tot el que és el servei de Rodalies no funcionen i que de moment l'única cosa que estem veient és que es posen pedaços a una qüestió que necessita una revisió integral i una reformulació integral perquè deixem de tenir aquesta situació que ens ha deixat absolutament desemparats. Dues preguntes. Animeu a la ciutadania a mobilitzar-se. Hi ha una concentració prevista per la plataforma Dignitat a les Vies, en principi pel dissabte 7 de febrer. No sé si ja heu pogut debatre, si donareu suport, si assistireu a aquesta mobilització que s'està perfilant. I d'altra banda, el ministre Òscar López estava apuntant que podria haver un boicot, més que res per aquesta situació que hem viscut avui també de ara sí que funciona el sistema del centre de DIF a l'estació de França, ara no, el matí que hem viscut avui. Gràcies. Pel que fa a la primera pregunta, nosaltres donarem suport a les mobilitzacions que s'estan convocant pel dia 7. Hi ha diverses mobilitzacions convocades. Nosaltres, com hem fet sempre, assistirem a aquestes mobilitzacions i de fet fem una crida a que la societat participi activament d'aquestes mobilitzacions. Pel que fa a la següent pregunta, home, hi ha un punt d'intentar treure responsabilitats de sobre, intentar cercar una sèrie de teories que avui dia encara no poden diguem-ne, confirmar. Aquí el que cal és que els polítics que estan al capdavant assumeixin les responsabilitats i posin remei a aquesta situació que tenim.